Benvinguts, benvingudes a la primera edició de l'espectacle creat dins el projecte Art en Connexió. Art en Connexió és un projecte artístic conjunt entre les escoles del Lluçanès i l'Escola de Música i Arts del Lluçanès, que ens permet explorar diferents àmbits creatius i alhora generar vincles entre escoles a partir del treball col·laboratiu. Després d'iniciar el projecte el curs passat, que degut a la pandèmia va haver de ser en forma virtual, aquest curs teníem moltíssimes ganes de poder-nos trobar en directe i compartir el treball d'aquests mesos amb tots i totes vosaltres. Aquest any hi han participat l'alumnat de primer, segon i tercer en el cas d'algunes escoles, de les escoles FEDAC Prats i Escola Lluçanès de Prats de Lluçanès, Aurora de Sant Boi de Lluçanès, Terra Nostra d'Olost, Eurom de Perafita, La Forja d'Alpens, Llevant d'Oristà, els Roures de Sant Feliu Sasserra i Escola Gafarró de Lluçà, amb un total de 133 infants. A més, ens acompanyen professors i professores de l'EMAL, les bandes escolars de l'Escola La Forja i l'Escola Eurom, i alguns alumnes del grup de teatre de l'EMAL. L'espectacle que us presentem porta per nom El nen enamorat de la lluna, amb text de Manel Justícia i música de Xevi Matamala. Els decorats i el vestuari que veieu, així com el cartell que anunciava l'espectacle, ha estat fruit del procés creatiu dels mateixos nens i nenes. Finalment, volem agrair a l'Ajuntament de Sant Boi de Lluçanès i a l'Escola Aurora la bona acollida d'aquest acte i la bona predisposició en tot moment, així com els ajuntaments d'Alpens, Sobremunt, Sant Agustí de Lluçanès, Lluçà i Prats de Lluçanès pel seu suport aportant cadires, tarimes i tot el que ha estat necessari. Res més. Quan acabi la representació, recordeu que els infants de cada escola aniran al punt de trobada indicat amb un cartell amb el nom de l'escola i les famílies els podreu recollir allà. Gràcies i que gaudiu de l'espectacle. Una nit, la lluna va enrajolar. Es va posar vermella perquè un nen petit li va fer un petó a la galta. Tot va començar en un país petit que tenia una gran ciutat amb grans edificis i pisos minúsculs. I en aquests pisos, a l'habitació més petita, el Daniel intentava atrapar la son, però no hi havia manera. Se li escapolia, s'amagava i es tornava a escapar.
manera. No podia atrapar la son. De sobte, una llum blanca i gairebé transparent va entrar per la finestra. I no era la llum d'un fanal, no, que ell vivia molt amunt. En Daniel s'aixecà del llit i mirà cap enfora. Allà dalt hi havia la lluna plena. Era tan maca, tan rodona, tan bufona, tan bella, que el Daniel es va enamorar. I en el seu cor va néixer el desig de pujar fins a la lluna i fer-li un petó a la galta. Amb aquest desig se'n va tornar cap al llit i per fi va poder atrapar la son. L'endemà es va despertar encara amb aquell desig al cor i va decidir que no aniria a l'escola, que pujaria fins a la lluna per fer-li un petó a la galta. Com cada dia es va vestir, com cada dia va esmorzar, com cada dia es va posar la motxilla a l'esquena, va fer un petó a la mare i li va dir: Adéu, mama, fins després. Adéu, fillet, que vagi molt bé a l'escola. Però, ai, que el Daniel no anava a escola, que va marxar cap a l'aeroport. I quan va arribar a la porta es va trobar un senyor molt alt i ferm, tot vestit de blau i amb cara de pomes agres. El Daniel s'hi va acostar i li demanà si podia passar. Aquell senyor se'l mirà i sense moure ni un múscul de la cara li va dir: No, no pots passar. Però, senyor, va dir-li el Daniel, deixi'm pujar en un avió que vull volar amunt, amunt. I quan sigui al costat de la lluna, trauré el cap per la finestra i li faré un petó a la galta, perquè n'estic enamorat. No, no pots passar. Ets massa petit. A més, els avions no pugen tan amunt. Hauries d'anar en coet, va dir el senyor vestit de blau. Oh, quina bona idea! Moltes gràcies, senyor. Muà! I el Daniel marxà corrents cap a l'estació de coets. I quan va arribar a la porta es va trobar un senyor molt alt i ferm, tot vestit de verd i amb cara de pomes agres. En Daniel s'hi acostà i demanà si podia passar. Senyor, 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 em pot deixar passar, que vull pujar en coet i a la lluna arribar. Senyor, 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 estic enamorat i fer-li un petonet a la lluna que és a dalt. Aquell senyor se'l mirà i sense moure ni un múscul de la cara li va dir: No, jo que no pas. Però, senyor, va dir-li el Daniel, deixi'm pujar un coet, que vull volar amunt, amunt. I quan sigui al costat de la lluna, trauré el cap per la finestra i li faré un petó a la galta, perquè n'estic enamorat. No, jo que no pas.
I eres molt vell, Com diu, senyor? que ets massa petit. I a més, hauries de saber idiomes, astrofísica i trigonometria. Go home, small boy, go home. El Daniel, trist i moix, se'n tornà a casa. No gosava aixecar els ulls a terra. I quan era a punt d'entrar per la porta, va mirar al cel amb l'esperança de veure la seva enamorada, encara que fos de dia. Però el que va veure va ser encara millor. Volant per sobre els grans edificis, va veure un globus amb un cistell a la panxa. Ja sabia com pujaria fins a la lluna per fer-li un petó a la galta. Daniel va agafar tots els llençols, cortines i coixins que hi havia a casa. Va agafar agulla i fil i va començar a cosir, i cosir, i cosir, i cosir, i cosir. Coixins, cortines, fil, llinat, litines. I va cosir, i cosir, i cosir, i cosir. Fins que al davant seu va aparèixer la seva mare, alta i ferma, vestida de vermell i amb cara de pomes agres. I movent tots els músculs de la cara li va dir: Es pot saber què estàs fent, Daniel? Un globus, mama. Que em vols ajudar? Que què? Que si vull ajudar-te, i tant que t'ajudaré a no mirar la televisió durant una setmana. I ara torna tots els llençols, coixins i cortines al lloc. Mare de Déu, què en farem d'aquest xicot? Mama... Què? Així doncs, no m'ajudes? Ai, cap a la teva habitació, castigat! Mama, de vegades no m'entens. El Daniel es va quedar sense televisió, però no li calia, perquè cada nit podia veure des de la finestra de la seva habitació la seva enamorada, la lluna. I de tant mirar-la, va tenir una altra idea. Però per dur-la a terme calia tenir paciència i saber guardar el secret. Va començar a estalviar cada cèntim que li donaven les tietes, les iaies, la padrina, els oncles, el papa, la mama, fins que va tenir-ne suficients per tirar endavant el seu pla. Amb tots els cèntims se'n va anar al quiosc del carrer i va demanar al quiosquer tots els xiclets de maduixa que tingués. Posin xiclets de maduixa, que la menta no m'agrada, que tenen color de bruixa, que rotinen i s'enfaden. Els va comprar a tots i amb els cèntims que li quedaven va anar a la botiga del barri i va demanar a la botiguera tots els xiclets de maduixa que tingués. Posin xiclets de maduixa, que la menta no m'agrada, que tenen color de bruixa, que rotinen i s'enfaden. Els va comprar tots
i amb els cèntims que li quedaven va anar al supermercat de la ciutat i va demanar a la caixera tots els xiclets de maduixa que tingués. Posi'm xiclets de maduixa, que de menta no m'agraden, que tenen color de bruixa quan m'ordinen i s'enfaden. Els va comprar tots i amb els cèntims que encara li quedaven va anar a la fàbrica de xiclets de la comarca i va demanar a la fàbrica tots els xiclets de maduixa que tinguessin, tots els xiclets. Posi'm xiclets de maduixa, que de menta no m'agraden, que tenen color de bruixa quan m'ordinen i s'enfaden. Els va comprar tots. Ja no li quedava ni un cèntim. Va marxar cap a casa amb tota la càrrega de xiclets i va pujar al terrat. Uns quants se'ls va guardar a la motxilla i la resta, un a un, els va anar desembolicant i un a un se'ls va anar posant a la boca. A poc, en Daniel va començar a mastegar i mastegar i mastegar. Quan ja els tenia ben mastegats, va començar a bufar i bufar i bufar. I de la seva boca va aparèixer un petit globus de color rosa, que va anar creixent i creixent, fins que en Daniel va començar a flotar. Els seus peus ja no tocaven a terra i a poc pujava cel amunt. Va començar a veure petita la casa i seguia bufant. Va començar a veure petita la seva ciutat i seguia bufant. Va veure petit el seu país i en Daniel continuava bufant i bufant i pujant i pujant. Per fi, el Daniel no s'ho podia creure. Davant el seu nas hi havia la seva enamorada, la lluna, tan maca, tan rodona, tan bufona i tan bella. Per fi, el Daniel podria fer-li un petó a la galta. S'hi va acostar amb el globus de xiclet encara entre els llavis i li va fer el... Pum! El globus va rebentar i el Daniel va començar a caure ràpidament. La terra era cada cop més grossa i va començar a treure els xiclets que tenia guardats i seguia caient. El seu país era cada cop més gros i va començar a desembolicar-los i seguia caient. I la seva ciutat era cada cop més grossa i va començar a mastegar-los i seguia caient. I casa seva era cada cop més grossa i seguia caient i va començar a bufar i bufar i quan era a punt de fer-se truita de patates contra el terrat de casa, el globus va ser prou gran per aterrar suaument. El Daniel no sabia ben bé si havia fet el petó a la lluna. Va mirar cap al cel i la va veure allà dalt tan maca, tan rodona, tan bufona, tan bella i tan enrojolada
amb la galta que tenia ben rosa. El Daniel també es posà vermell perquè havia pogut complir el seu desig de fer un petó a la seva enamorada. I si una nit mireu la lluna plena, fixeu-vos-hi bé i veureu que està somrient perquè encara recorda aquell petó que un nen petit un dia li va fer.